L'associació es va crear el gener d'aquest any, bàsicament per la necessitat de cobrir un espai que havia quedat buit a la ciutat de Lleida, i és que ens havíem quedat sense cap associació LGTBI. I llavors, doncs, fa cosa d'un any més o menys, doncs, inicialment tres persones vam tenir la pensada de fer alguna cosa. A finals d'any del 2015 ho vam tornar a reprendre i a inicis d'any, al gener, doncs, vam fundar l'entitat i amb 15 socis fundadors. Colors de Ponent té quatre eixos bàsics d'actuació. El primer és el suport, l'acompanyament, el segon la sociabilització, el tercer la visibilització i el quart la reivindicació. Actualment som 51 socis i sòcies. D'aquests, de manera activa, en deu haver potser una quinzena, d'acord? Com ens dividim la feina? Doncs, per exemple, hi ha un grup d'atenció psicosocial, que aquest està molt definit, les persones també estan molt definides, es van oferir voluntàriament entre, doncs, persones del col·lectiu que són treballadors socials, un psicòleg, i la resta, doncs, van col·laborant a través de comissions de treball. Tenim diferents comissions de treball, llavors puntualment, quan hem de fer alguna cosa, es mobilitza aquella comissió, es posa en marxa. La comissió aquesta psicosocial que van crear i es va ficar en marxa fa relativament poc, farà un mes, mes i poc, una mica l'objectiu que té és fer la rebuda de la persona que demana poder reunir-se amb nosaltres i fer tota una sèrie d'acompanyament, depèn del perfil i de les característiques i les necessitats que presenta la persona. El que oferim és un espai segur, vale? Un espai individualitzat, d'una mica compromís també de l'altra persona, no? Pues, si ve, de poder fer aquest seguiment, i també sobretot el tema de la confidencialitat, que entenem també que és una cosa bàsica a tindre en compte. Intento participar en tot el que puc, com tots fem tots, també amb el tema de formació, estic bastant ficat amb la formació de professionals, perquè quan ells realitzen les seves tasques, com per exemple serveis socials, treballadors socials, psicòlegs, educadors socials, doncs els intentem, bueno, hi ha una part de la nostra línia d'intervenció que és formar-los i estic bastant ficat amb això també, perquè ells puguin oferir una intervenció el més amb el màxim coneixement possible amb el tema de gènere, identitat de gènere, expressió de gènere, orientació de gènere. Era una necessitat aquí a Lleida per donar-nos a conèixer, per conèixer altres situacions, per conviure, per compartir experiències i no res, i en principi perquè donar una visibilitat i més que res, pues, que la gent conegui, que, bueno, com dic jo, sempre dic una frase, no?, que una mentalitat més oberta, que no per això sortirà al servei volant. L'homofòbia està molt, molt arrelada i que és el més habitual. Llavors, d'entrada, quan crees una associació així, sí que és veritat que hem tingut molt bona rebuda, però també hi ha gent que pregunta, cal que hi sigui? No? Des d'homofòbia interioritzada, que és molt habitual, vull dir, és el fet de normalitzar certes situacions que de per si no ho són, és a dir, hi ha persones del col·lectiu que és allò, no se senten amb la llibertat al seu poble de poder fer-li un petó a la seva parella al carrer o d'agafar-li la mà, d'acord? Vull dir, des de situacions d'aquestes a la pressió social que es viu en poblacions petites, que és molta. Coneixements a nivell de coneixements d'altres persones, a nivell personal, a nivell social, a nivell, bueno, de conèixer altres històries i compartir-les, vull dir, és el que ha dit el company en si, que és una miqueta de anar fer un reconfortament amb altra gent i anar coneixent i escoltant i, bueno, el respecte en si i compartir moments. M'ha donat l'oportunitat de conèixer moltíssima gent que no coneixia, de poder compartir entre iguals, pues, situacions que teníem en comú, no, vivències, situacions que ens havien passat a la infància, no, la sortida de l'armari, no, poder-ho compartir, poder ajudar a altres i poder una mica retroalimentar-nos. Animaria a tothom, no, que del col·lectiu LGTBI que s'animen a participar, de les Terres de Ponent, sobretot, que sabeu que és un territori una mica hostil amb aquest tema, que pugues vindre, que pugues participar, que aquí coneixerà gent diversa, de diferent edat,
que tothom hem passat una mica per la mateixa situació, des de la infància, des de l'assetjament escolar, el bullying, també la vivència familiar, i això pot enfortir i reconfortar a la persona per a que tiri endavant. Només puc dir coses positives, perquè tant a nivell personal m'ha ajudat molt amb la meva acceptació de la meva orientació sexual, ja que sí que havia sortit amb uns pares potser 3 mesos abans de començar Colors de Ponent, però a partir de Colors de Ponent doncs, no m'ha importat sortir a... Clar, juntament amb els altres, doncs, sortir amb el carrer, ja posem la bandera i orgullós. O, per exemple, penjar una foto al Facebook de la meva parella i jo fent-nos un petó. Que això, potser 6 mesos atrás, jo era una cosa que ni m'imaginava. M'ha ajudat a agafar, empoderar-me a mi mateix, agafar embranzida i ser jo mateix. Jo crec que sense ser-ne conscient, durant gran part de la meva vida he estat fent voluntariat, d'acord? Ara d'una manera més clara i evident, no? A mi què m'aporta? Home, satisfacció, una satisfacció personal increïble. Jo no sóc una persona LGTBIQ, és a dir, jo estic aquí perquè sóc mare, i només el fet de pensar en un futur millor per als meus fills, doncs, i contribuir a que així sigui, és suficient.